Segons ha informat la plataforma contra la línia d'alta tensió, ahir al matí la Guàrdia Civil detenia a 2 persones que participaven en les protestes contràries a aquesta infraestructura que es feien al port d'Albaida. Com altres dies, ahir van convocar una visita a esmorzar a les obres que està realitzant una empresa subcontractada d'Iberdrola a la zona de la Covalta d'Albaida. Un dels membres de la plataforma ens explicava com es van produir les detencions. Ahir des de la plataforma s'havia programat una visita a les obres, com anem fent últimament, una visita que era pública, que era oberta, era a les 10 del matí. Alguns companys van accedir a les obres que s'estan fent al Port d'Albaida i simplement es van presentar allà amb les pancartes, etc. Van estar un temps i se'n van tornar. Va ser quan baixaven, quan tornaven cap al poble, que es van trobar amb un dispositiu policial de la Guàrdia Civil que semblava que els estaven esperant, amb 3 patrols de la Guàrdia Civil de Canals, un cotxe de la policia secreta, un dispositiu que semblava molt preparat, com una cosa molt preparada. Allà és on van detindre a 2 companys i els van portar a la caserna de la Guàrdia Civil d'Albaida. Allà ells no van declarar, es van defensar el seu dret a no declarar, si no era davant d'un advocat i d'un jutge. Els detinguts, un veí d'Ontinyent i l'altre d'Albaida, han passat la nit a les casernes de la Guàrdia Civil de Canals i de Xàtiva separats. Els companys que vam anar a veure què ocorria ens van demanar la identificació, alguns companys fins i tot 5 vegades, quan estaven allà a les portes. 2 companys van passar a declarar també, i els 2 companys que estaven dins, que havien estat detinguts, els van portar un a Canals i l'altre a Xàtiva, també incomprensiblement. No sabem per què els van haver de separar. Des de que les obres van començar a la vall d'Albaida, el passat mes de juny, esta plataforma s'ha mobilitzat per realitzar protestes contra la línia que connectarà les subestacions d'Ontinyent i Alcoi. Aquestes protestes van arribar a obstaculitzar de forma pacífica els treballs. Des d'aleshores, de forma periòdica, veïns de la comarca es traslladen als llocs de les obres periòdicament per fer visible la protesta contra la línia d'alta tensió. Els membres de la plataforma ahir a la vesprada van realitzar una assemblea on es van acordar diverses iniciatives per donar suport als companys detinguts. Aquestes activitats han tingut lloc ahir a la vesprada personant-se a les casernes de la Guàrdia Civil on els 2 companys estaven detinguts i este matí fer presència davant els jutjats d'Ontinyent per a que quan els traslladaren a declarar davant el jutge del jutjat número 2 no es sentiren soles i encara que al carrer els han volgut donar el seu suport. I ara estem ací, una concentració de suport i de solidaritat a aquests 2 companys que han estat detinguts en unes condicions un tant estranyes i per uns delictes que no sabem quins són exactament. Al parèixer, a nit es va realitzar una tercera detenció. Esta persona també l'han traslladada este matí als jutjats d'Ontinyent per a comparèixer davant el jutge. Després de declarar, segons ens han informat des del Tribunal Superior de Justícia de la Comunitat Valenciana, el jutge els ha deixat en llibertat provisional, tinguent que comparèixer davant el jutge quan se'ls requerisga, després d'imputar-los un presumpte delicte de danys. La causa continuarà oberta per a noves investigacions i, al parèixer, els danys imputats en la denúncia realitzada possiblement per l'empresa que està realitzant les obres s'hagueren realitzat este passat cap de setmana. Segons les mateixes fonts, els detinguts han negat tindre alguna responsabilitat en els danys ocasionats a la maquinària utilitzada per a treballar els operaris de la subcontrata.